Tu vols? No sé. Vosaltres esteu? Sí? Bueno. Nosaltres som la Vila Clàssica. Som un conjunt de música clàssica, com bé diu el nom, creat aquí a l'Aula de Música, amb la finalitat de que els estudiants poguessin tenir l'oportunitat de tocar en conjunt, i que no és gens fàcil, he de dir. I res, nosaltres tenim, en els violins primers tenim l'Andreu Jolong, la Sofia Valverde, llavors tenim l'Edu Stoll, que és professor de violí, que ens ajuda amb les cordes, juntament amb en Ramon, que no hi han pogut venir. Als segons violins tenim en Miguel Cierta, en Vikram Garcia, a la viola tenim la Marta Mas, al cello tenim el Víctor Martín, al clarinet en Genís Buquet, a la trompa en Ricardo Urballa i al piano tenim l'Antoine Valverde, pare de la Sofia. I res, doncs avui tocarem només dues peces molt curtetes. La primera és l'Ave Maria de Gounod, que veureu que també hi ha el preludi i fuga de Bach a sobre, i acabarem amb un arranjament de la sarabanda en re menor de Händel. I res, abans de començar, dir que el que veureu porta hores i hores de feina, assajos caps de setmana, i no és gens fàcil, perquè ells han de saber molt bé la seva part, a més m'han de mirar a mi, s'han d'escoltar els uns als altres, vull dir que arribar a que soni alguna cosa realment és un procés llarg, costa molt, i vam començar només a l'octubre. Així que res, esperem que gaudiu i endavant!
resultat em conformo. De veritat, bueno, jo des de la direcció de l'escola us vull felicitar perquè increïble que